Gairebé 900 participants han desafiat la pluja que s'entestava avui en ser la protagonista a la 35a cursa atlètica popular. Els més petits han matinat per córrer a les categories infantils. I a l'hora programada, els corredors prenien la sortida d'un recorregut de 10 quilòmetres que ha travessat Viladecans per la Rambla de Rodell fins al carrer Auguet Canonja. Yo lo primero que ahora lo cojo, es un momento. Ha baixat per l'avinguda de Camp Palmer i ha enfilat el seu tram final pel centre de la ciutat fins al Parc de la Marina. El guanyador ha estat el triatleta barceloní Richard Calle, que ha completat el circuit en un temps de 32 minuts i 50 segons. Venía pues a hacer una carrera así un poquito más rápido de lo normal, yo hago distancias un poco más largas, y bueno, bien, ha sido divertida y me he encontrado muy bien. L'alcalde de Viladecans, Carles Ruiz, acompanyat dels regidors Pere Navarro i Verónica Aracil, ha estat l'encarregat de fer l'entrega de trofeus als guanyadors en les diverses categories. Doncs la veritat és que m'he trobat millor del que em pensava, perquè clar, és just la primera carrera després de vacances, no he fet res en tot l'estiu, i bueno, he anat corrent, he patit, perquè jo considero que és una cursa dureta, però bueno, molt contenta, molt satisfeta i sobretot sorpresa. Sí, crec que les persones que es mouen entorn de l'esport i de córrer són persones que estan molt motivades, que ja ho fan molt sovint i que per ells la cita de Viladecans és una cita molt important i tradicional. I això es demostra que amb el fet que, malgrat ha plogut, pràcticament han tingut la participació prevista i han vingut quasi totes les persones que s'havien inscrit. Avui es tanca la programació de Festa Major amb la celebració dels actes de la Diada i la cantada d'havaneres al Parc del Torrent Ballester.